Spielberg, paraula benefactora per vosaltres, per mi, pels espectadors de cine de totes les èpoques. Portem 50 anys amb ell, no ens ha fallat mai, des del primer moment, des de Tiburón, Encuentros, E.T., Indiana Jones, etc, fins avui. No veu anar a veure West Side Story, jo sí, em vaig sacrificar per vosaltres, resulta que estava molt bé, us la veu perdre. No cometeu el mateix error i aneu a veure Los Fabelman. Diuen que hi ha un tresor. Aquesta és l'espècie que ha corregut. Aquesta és la idea, hi ha un tresor. Hi ha 3 possibilitats per a aquest tresor. La primera és que hi hagi alguna mena d'error lingüístic, perquè Spielberg porta 50 anys fent pel·lícules i no ha comès mai un error, mai. La comissió ABR 180 de Hollywood dona $5.000 per a aquell que descobreixi un saldeix, un jump cut, una ruptura d'escala i 30 graus. Segona opció, que hi hagi un tresor amagat en un bagul, diners, molts diners. Alguns conspiranoics estan treballant en aquesta direcció per veure si realment és així. Potser sí. Tercera, i jo crec que és la bona, el tresor és la poesia que sempre se li ha negat a Spielberg. Es diuen, no, Tarkovsky, Lynch, Spielberg no té aquesta mena d'estil poètic tan marcat. Qui sap? Si revisem la seva filmografia trobaríem coses, però amb Los Fabelman diuen els entesos que definitivament hi ha les pistes per estimar i per animar-se a fer cinema. Potser vostè anirà a veure aquesta pel·lícula i agafarà ganes de prendre una càmera i fer la seva pel·lícula. Avui és possible, tothom pot fer una pel·lícula. Vagi a veure la de Spielberg, al Cine Capri, aquest cap de setmana. Cine Capri, consulti horaris.